Hola, somos alumnos de quart i Mundo de Seraco, del Departament de Tecnologia, i aquest any hem fet aquest projecte Carles, Pablo Quesell i Mateo Quesell. I ara anem a mostrar-vos el funcionament d'aquest projecte. Primer anem a alçar el que és el braç hidràulic de la pala. Ara anem a millar la palanca del braç. Ara anem a millar el que és la pala. I ara la rotació del braç hidràulic en la base. Molt bé. Fes el girar al contrari. Molt bé, molt bé. Està de categoria el vostre projecte. Baixa'l un poquet. Molt bé. Moltes gràcies moltes gràcies i enhorabona pel vostre projecte, als tres. Gràcies, adeu.